Bon dia, lectores i lectors infantils. Avui contarem el conte de la cabreta i els set llops. O sigui que estigueu ben atents i ulls de mussol, orelles d'elefant i boqueta de peix. La cabreta i els set llops. Fa molt i molt de temps, una mare cabreta vivia a les afores d'un poblat amb les seves set filles. Un bon dia la mare havia d'anar a comprar al poble i es digué: «Mentre jo sigui fora, no obriu a ningú. Hi ha llops per aquí al voltant i podreu prendre mal». «Sí, mare», van contestar totes les cabretes alhora. La mare va marxar i les set cabretes van quedar-se tranquil·lament dins la casa jugant, llegint i fent puzzles. Vet aquí que un llop que rondava pels voltants va veure que la mare cabreta marxava cap al poble i va pensar que era molt bona ocasió per fer passar la gana. Així que s'atensà a la caseta dels cabretes i va trucar a la porta. Toc, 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 les cabretes espantades es van amuntallar rere la porta i la més gran de totes preguntà amb la veu tremolosa: «Qui hi ha?» «Sóc la mare cabreta, que ja he tornat del poble», va dir el llop amb la seva veuota. Les cabretes no van reconèixer la veu de la mare i van començar a dubtar, així que per assegurar-se'n li van demanar que passés la pota per sota la porta. El llop la va passar i les cabretes van veure en gran esglai una urpa grossa, peluda i fosca, tot el contrari de la poteta fina, delicada i blanca de la seva mare. Les cabretes li van dir: «No, tu no ets la nostra mare, no t'obrirem pas, llop». El llop, veient que no es podria enganyar tan fàcilment, va marxar corrents cap a un molí d'allí prop. Mentrestant, però, la més petita de les cabretes, que mirava per la finestra i intuïa l'engany del llop, va tenir una pensada. Va reunir totes les germanes i van decidir que si el llop el volia fer passar per cabreta, elles es farien passar per llops i l'escarmentarien en la seva pròpia medicina. Dit i fet, mentre el llop remenava dins el molí el sac de farina i s'empolsinava per quedar ben blanc, les cabretes desfeien xocolata. Una per una s'anaven sucant dins la gran olla i quan en sortiren ja no eren blanques sinó ben fosques com el llop. Al cap de poc, el llop es va tornar a presentar a casa de les set cabretes i va picar a la porta. «Toc, toc, toc! Qui hi ha?», va respondre la més gran de les cabretes mentre se li escapava el riure per sota el nas. «Són la mare cabreta, que ja ha tornat a comprar». I per segona vegada les cabretes li demanaren que passés la pota per sota la porta. Van veure que era una pota blanca com la de la seva mare, però la veu ronca del llop el delatava i li van dir: «No, tu no ets la nostra mare, tens la veu molt ronca i la mare té la veu fina, així que no t'obrirem pas, llop». I el llop va haver de marxar de nou, aquest cop cap a la granja del costat, on hi havia gallines. Va entrar el galliner i es va menjar les clares d'ous perquè diuen que fan la veu fina. Mentrestant, les set cabretes també intentaven dissimular la seva veu fina i en comptes de prendre les clares dels ous, es prenien el rovell, que fa justament l'efecte contrari. Al cap de res, els llops, que s'havia posat un vestit, més farina a sobre i feia la veu fina, ja semblava ben bé la mare cabreta. Tornar a presentar-se davant la casa de les set cabretes i tornar a trucar a la porta. Toc, toc, toc. «Qui hi ha?», va respondre la gran de les set cabretes mentre totes les germanes es picaven l'ullet. «Obriu-me, filleta, sóc la mare, ja ha tornat del poble», digué el llop amb la veu fina i dolça. «A veure, ensenya'ns la pota per sota la porta». El llop
els va ensenyar la pota i realment era ben blanca com la de la mare cabreta. Així que les set cabretes li digueren: «Sí que és la nostra mareta, t'obrirem la porta». Ui, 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 ui. El llop es preparà per llançar-se sobre les cabretes i menjar-se-les totes. De cop, la porta es començà a obrir a poc i va fer un gran salt i entrar dins la casa fent un crit, que en la seva nova veueta va ser suau i dolç com un flautí. Però en comptes de trobar-se set cabretes, es va trobar set llops ferotges que se'l volien cruspir, perquè devien pensar que ell era una cabreta de tan ben disfressat que anava. El llop va començar a córrer per tota la casa, intentant fugir d'aquests set llops ferotges que s'ho passaven d'allò més bé, cridant i espantant el llop per escamentar-lo de valent. Així, entre crits i corredisses, cadires que caien per terra i gerres que es trencaven, va arribar la mare cabreta, que va entrar corrent perquè havia vist la porta oberta de bat a bat. Quan va veure aquell espectacle, primer va tenir molta por perquè es pensava que hi havia set llops ferotges ficats dins de casa seva perseguint l'última de les seves cabretes. Però ben aviat la mare cabreta s'adonà del doble engany que hi havia hagut. Les seves set filles havien estat astutes i havien escarmentat el llop. La mare cabreta va fer un crit: «Bé, ja n'hi ha prou!». De cop i volta tot l'enrenou s'aturà i les set cabretes disfressades de llop i el llop disfressat de cabreta van quedar com estaquirats. Llavors la mare cabreta es va dirigir al llop que tremolava de por i estava tot encongit. «Ja està bé, ara ja sap que se sent quan algú més gran i més fort t'amenaça i se't vol menjar. No tenies per què venir a menjar-te les meves filles. Espero que hagis après la lliçó i no tornis a aprofitar-te dels que són més petits que tu». El llop estava arraulit i penedit d'haver volgut enganyar les cabretes i haver-se-les volgut menjar. No li havia agradat gens la cabreta per uns moments. No pensava que s'ha perseguit pogués fer tanta por. Però llavors la mare cabreta es dirigí a tots plegats i els va renyar: «Ara bé, us hauré de castigar a tots, perquè volent enganyar-vos els uns als altres heu fet una cosa que està molt malament, i és que amb el menjar no s'hi juga. Què és això de malgastar la farina, els ous i la xocolata? Ja podeu anar passant tots cap al riu a rentar-vos bé, que vull que les meves set filles tornen a ser cabretes i el llop torni a ser llop. Per a tots, en la lliçó ben apresa». Tots van marxar cap al riu a rentar-se. De mica en mica el llop va tornar a tenir la pell fosca i la veu greu, i les cabretes van tornar a ser blanques i a tenir la veu fina. Van tornar a casa tots junts i la mare cabreta va aparèixer amb un fabulós pastís de xocolata a les mans per berenar, perquè aprenguessin que amb els ous, la farina i la xocolata es poden fer coses molt més bones que no pas enganyar la gent. Tadam! La cabreta i els set llops. I conte contat, conte acabat. Aquest conte i d'altres molt interessants els podeu trobar a la biblioteca. Us espero.